A Girona, l'ús dels patinets elèctrics estaran finalment regulats per una ordenança municipal. Considerats com a vehicles de mobilitat personal, només podran circular per via ciclista, plataformes úniques amb limitació a 20 km per hora i en la calçada de carrers, de preferència per vianants, amb una velocitat màxima permesa de fins a 30 km per hora. La DGT sí que porta molt temps anunciant que farà una ordenança o bueno, una ordenació dels vehicles de mobilitat personal i encara no ho ha fet, però el que ha fet és publicar una instrucció i aquesta instrucció ja deixa entreveure quin serà la tendència d'aquest reglament que traurà més endavant. I això ens ha permès poder fer l'ordenança, creiem, d'una manera bastant, bueno, una proposta d'ordenança, creiem, d'una manera bastant acurada o bastant coordinada amb el que traurà la DGT. La nova ordenança també regularà la resta de vehicles de mobilitat personal, com són les bicicletes, els cicles sense motor i les bicicletes de pedaleig assistit. En aquests casos es preveu modificar la velocitat màxima permesa, que passaria, per raons de seguretat, dels 30 km per hora actuals als 15 km per hora. Els que porten motor, com els patinets elèctrics amb seient, aquests sí hauran de matricular-los, tenir permís de circulació, assegurança i portar casc de protecció. A més, només podran circular per les calçades. La forma no defineix l'aparell, sinó les característiques tècniques. I llavors, en funció d'això, haurem d'anar classificant en quin vehicle estem parlant i segons el vehicle del que estem parlant podrem veure quines són les vies per les que es pot circular o les que no. La nova ordenança presentada per la Taula de Mobilitat de Girona es troba ara en consulta pública per tal que la ciutadania pugui aportar-hi propostes. La intenció és que a l'entrada del 2020 l'ordenança s'aprovi per ple i la policia ja pugui sancionar si no es compleix.